Hola, sóc Sílvia Mata i vinc a representació de DiFolk, que és l'associació per la difusió del folklore de Catalunya. Aquest any hem tingut l'honor de fer el nostre plec internacional a la ciutat d'aquí a Verona al mes d'agost. I ens han convidat al Festival Tocatí per primera vegada. Estem molt contents de poder assistir a aquest festival i m'ha impressionat molt l'organització de tota la gent que ve, la quantitat de voluntaris que hi ha, la quantitat de mostrari de jocs tradicionals que he vist. I espero que els propers anys puguem seguir venint.